El GIMP és un programa que ens ofereix moltes eines per tractar els colors. Totes aquestes eines estan disponibles en aquest menú de colors i n'explicarem només alguns perquè n'hi ha infinitat. Per exemple, la primera eina que ens ofereix és la temperatura del color. Això serveix per si volem donar a la nostra fotografia un to més càlid o un to més fred. Fixeu-vos que a la temperatura desitjada, si la incrementem, veieu la calidesa del color augmenta. I si la disminuïm, la temperatura, la calidesa del color disminueix. Veieu això, que els colors cada vegada són més freds i a mesura que augmentem la temperatura cada vegada són més càlids. També tenim l'opció d'ajustar el to i la saturació. Fixeu-vos, si el to disminueix fins al mínim i la saturació dels colors també, aquesta imatge passa a ser una imatge en escala de grisos, una imatge en blanc i negre. Per contra, podem també augmentar la saturació. Fixeu-vos com els colors, els pocs colors que hi ha, perquè és una imatge molt poc saturada, queden més saturats de com estaven. I la lluminositat és exactament el que indica la lluminositat d'aquesta imatge. També tenim l'opció de canviar l'exposició de la fotografia. Fixeu-vos que si augmentem l'exposició, veieu la llum de la foto augmenta i si baixem l'exposició, la llum de la foto disminueix. També tenim l'opció de configurar la brillantor i el contrast de la fotografia. Fixeu-vos que si augmentem la brillantor, veieu, puja la intensitat de la brillantor i si la disminuïm, baixa la intensitat de la brillantor. I també podem fer el mateix amb el contrast. Podem fer una foto molt contrastada, on els colors queden totalment contrastats, o per contra, fer una foto menys contrastada, de manera que els colors queden més diluïts fins a convertir-se en gris per complet. També tenim l'opció de modificar els nivells dels colors. Fixeu-vos. Generalment, per ser una fotografia ben feta, hauria de tenir un repartiment bastant harmònic entre els tons foscos i els tons clars. Com veieu aquí en aquest histograma, veiem perfectament que és una foto més aviat fosca perquè els tons foscos, que són els que estan en aquesta banda d'aquí, fixeu-vos que això és el negre i això és el blanc, estan molt més elevats, vol dir que els tons foscos predominen per sobre dels tons clars. Però podem moure, per exemple, aquesta pestanya del blanc, veieu? I fixeu-vos com els colors, com els tons cada vegada són més alts, més intensos, més clars a la fotografia. Veieu? La fotografia original era així i a mesura que reduïm, que fem que els tons clars estiguin més pujats, la llum de la fotografia augmenta. Tenim una altra opció en el color que és la inversió. És fer el negatiu de la fotografia. També tenim l'opció d'acolorir la fotografia de manera que fixeu-vos quin efecte produeix. Aquí hem escollit aquest color i la fotografia bàsicament és com si poséssim un paper de color transparent per sobre. Un color ara mateix turquesa, però podríem posar-li qualsevol tipus de color. Veieu? També podem fer un efecte de color molt interessant, que és com semblant a l'efecte de la nena de l'abric vermell de la llista de Schindler, no sé si ho recordeu, que és un efecte molt interessant. El primer que hauríem de fer és, en la foto, duplicar la capa que conté la foto, per tant, fer un clic en aquesta capa amb el botó dret i duplicar la capa. Un cop hem duplicat la capa, el que hauríem de fer és aquest duplicat passar-lo a blanc i negre, per tant, aniríem a colors, to i saturació i disminuir el to al mínim i la saturació al mínim. De manera que aquesta capa ara la tenim en blanc i negre. Ara consistiria en crear una màscara fent clic en el botó dret a sobre d'aquesta capa i afegint una màscara de capa. Seleccionarem l'opció de blanc, opac del tot, i afegirem.
A priori sembla que no hagi passat res, però se'ns ha creat una màscara que ens ajudarà és a poder esborrar aquesta part de la màscara i se'ns veurà la part de sota, de manera que podem fer que aquesta carbassa es vegi taronja dins d'una fotografia en blanc i negre. Fixeu-vos, jo ara agafo la goma, poso les opcions de la goma i veieu aquesta carbassa ara mateix, mentre estic esborrant aquest tros, la màscara se m'està convertint en color perquè m'està agafant la capa de sota, de manera que ara tinc aquest efecte tan interessant de tenir una carbassa de color taronja en una fotografia en blanc i negre. Bé? I ara, si aquest color taronja ens sembla insuficient, puc anar a la capa de baix i pujar-li la saturació de colors perquè tingui un to taronja més pujat. A part de les eines per la transformació del color, per tractament del color, també hi ha unes eines que serveixen per aplicar efectes a la nostra imatge i aquestes eines es coneixen amb el nom de filtres. Els trobem localitzats en aquest menú d'aquí i n'hi ha moltíssims que us convidem a que exploreu un per un quins efectes us donen i farem una petita demostració dels més comuns. El primer que farem és el de difuminar, la difuminació gaussiana, que es troba en l'apartat de difumina i difuminació gaussiana. Com veieu, la imatge se'ns ha fet més borrosa i podem decidir si la volem més o menys borrosa utilitzant aquests reguladors d'aquí dalt. Un altre filtre interessant és el de pixelar, que generalment es fa per exemple per pixelar cares. Com que no se sol voler pixelar tota la imatge sencera sinó una regió concreta, aleshores hauríem de fer una selecció i marcar la regió que vulguem pixelar i anem a filtres, difumina, pixela. Veieu, aquí podem decidir també l'amplada d'aquests píxels, que ara mateix són de 16, però veieu, els podem augmentar per fer que cada vegada sigui més difícil de reconèixer la persona que hi ha al darrere. Per sortir de la selecció i tenir tota la capa seleccionada, simplement hem d'anar a l'eina de selecció i fer un clic sense arrossegar. D'aquesta manera la selecció es queda desactivada i el que tenim seleccionat és tota la capa. El següent filtre que podem veure és el de caleidoscopi, que és divertit. A l'apartat de distorsions podem escollir caleidoscopi i veieu quin efecte ens ha provocat i podem regular aquí quants miralls hi ha, com es desplacen, etc. Podem retocar tots aquests paràmetres per veure com reacciona. També tenim un filtre bonic que es diu mosaic a l'apartat de distorsions, mosaic, i ens fa, si veieu, una cosa semblant a un trencadís. Ens mosaica la imatge amb aquest efecte com de trencadís. També tenim un filtre de fotografia de diari que està a l'apartat de distorsions i fixeu-vos l'efecte que té. Podem graduar també el tipus de patró. Veieu, en aquest apartat d'aquí veieu, podem fer un període més curtet que s'assembla més, i si el període és més gran encara està més distorsionat, però un període lleuger sí que fa la simulació de foto de diari. També tenim les onades a l'apartat de distorsions, onades del mar. Veieu, ens ha fet onades en tota la imatge. També tenim la degradació de vídeo, distorsions, degradació de vídeo, i veieu, ens aplica aquesta mena de patró lineal que sembla realment que això sigui una imatge vista a través d'un televisor. També tenim el filtre del rínxol de pàgina. A distorsions, rínxol de pàgina, i podem dir-li en quin cantó volem fer aquest rínxol i de quin color volem que sigui els colors de la pàgina un cop està girada. Generalment agafa els colors que teniu seleccionats aquí. Fixeu-vos com queda. Veieu, ens ha fet un rínxol i els colors que
que tenim aquí seleccionats són els colors que fem servir per fer el rínxol. També tenim un filtre interessant que es diu Supernova, que està a l'apartat de llums i ombres. La supernova és aquest efecte, veieu, com en castellà dirien de destello, no? Com de guspira. Aquí podem escollir el color d'aquesta destello, per exemple blanc, i podem també desplaçar-lo a on ens interessi i a més regular el radi d'aquesta espurna. Si el volem més curt, un radi més curt o un radi més gran. Arrossegant aquest punt d'aquí decidim el radi d'aquesta espurna, aquesta supernova. També tenim un filtre que es diu soroll, que en aquesta imatge no s'aprecia gaire bé, però en aquesta imatge que tinc aquí s'aprecia millor. Filtres, soroll i el primer soroll que tenim, veieu què us fa? Us crea com un gra a la imatge, queda com granada, com granulada. Aquest és aquest soroll, és com si miréssiu per un televisor antic i el senyal és dèbil, més o menys, és aquesta la impressió que fa. Tornant a l'altra imatge, tenim un filtre, uns quants filtres artístics que són interessants. A l'apartat d'artístic tenim, per exemple, l'efecte cubisme. Veieu? Que ens transforma aquesta imatge en petits cubs girats de maneres aleatòries i ens dona un efecte interessant. També tenim el filtre artístic de pintura a l'oli. Veieu? La sensació és que no és una fotografia, sinó que això ha estat pintat en pintura, perquè té aquest efecte com si fos un quadre. També tenim un efecte interessant, artístic, que es diu fotocòpia. En aquest cas tenim un radi de la màscara massa gran i ens queda una mica distorsionat. Però regulant aquests passos podem anar modificant per veure quin és l'estil que més ens convé. I finalment, en l'altra fotografia us ensenyo un filtre que és molt divertit, que es diu filtres. Està a filtres, mapa, i es diu planeta petit. Veieu? Ens posa un punt concèntric i tota la foto gira al voltant d'aquest punt. I des d'aquí podem seleccionar molts paràmetres, per exemple, l'inclinació, el pan, que és la distància que hi ha, o sigui, com l'alçada dels edificis en aquest cas. Vale? També podem decidir el tipus de gir i l'ampliació o reducció. Veieu? És ampliat o més allunyat.